novembre de 2010 i publicat el DOC, si no m'equivoco, del 26 de novembre de 2010, per tant, 2 dies abans de la cita electoral, i a més és una de les primeres normes per les quals me vaig sentir interpel·lat. I dins dels dubtes vaig decidir que aquesta seria una norma que en aquell moment no tocaria i que per tant tiraríem endavant. I que per tant tiràvem endavant els convenis ja embastats amb els col·legis professionals. I no ho tocaríem molt bàsicament perquè hi ha una funció d'aquest decret que per mi és clau, que és intentar provocar un canvi de comportament social. Intentar provocar un canvi de comportament social. Intentar veure l'arquitecte, intentar veure l'aparellador com aquell metge de capçalera de la comunitat, com aquell metge de capçalera de l'edifici, com aquella persona que per la seva qualificació pot aconseguir que un manteniment preventiu de l'edifici surt més a compte, encara que sigui car, que una reparació correctiva. Intentar aquest canvi de comportament de fixar com una prioritat el treballar dia a dia en què el parc d'habitatges de tot Catalunya estigui en ordre, millori i no que haguem de córrer i recórrer en situacions d'emergència a mesures que acaben resultant molt més cares. Per tant, els administradors, crec jo, que tenen un punt clau, un paper clau a fer davant de la propietat, davant a acompanyar els propietaris i a les comunitats de propietaris en la necessitat de fer la IT, però no anar a buscar el certificat d'optimització de l'edifici, el certificat d'estat de l'edifici, com una situació d'intromissió en la vida de la comunitat, en la vida del propietari, sinó al contrari. Veure-ho com una qüestió que cada vegada ha de ser més comú, més habitual, com una qüestió que ha de passar a ser una prioritat per tots i cada un dels habitatges que formen el nostre parc d'habitatges de Catalunya. Hi ha 16.000 habitatges, 16.000 edificis en aquest moment a la demarcació de Tarragona que en els propers anys, a mesura que es vagin complint les dates, han de passar a la inspecció tècnica d'edificis. Hi ha 157.000 edificis a tot Catalunya que han d'anar complint el requeriment de la inspecció tècnica d'edificis. Obtenir el certificat no té taxa, sí que té un preu fer-ne la revisió tècnica. Fins i tot la Generalitat fixarà en la llei de pressupostos d'enguany una taxa que és orientadora, a més pels propietaris, de quin és el preu del cost de la inspecció tècnica de l'edifici, però la Generalitat delega les funcions de la realització d'aquesta inspecció tècnica en els col·legis d'arquitectes, en els col·legis d'aparelladors, arquitectes tècnics i enginyers de l'edificació i presta un conveni o un acord de col·laboració amb els administradors de finques perquè es pugui complir en aquesta línia. Per tant, jo us hi deixo amb el senyor Carles Salvador. El senyor Carles Salvador, aquestes jornades de presentació del decret d'inspecció tècnica d'edificis, sé que són molt concorreguts arreu i tothom me n'ha parlat molt bé. Jo no he pogut assistir a tota una explicació del senyor Salvador de com explica l'ITE, la inspecció tècnica d'edificis. Sí que he vist la presentació que els passarà a tots vostès i esperant que això sigui una primera via també en aquest marc de col·laboració de delegació de funcions perquè vostès puguin començar a recuperar la normalitat, els deixo ja directament amb ell i sàpiguen que aquest tarragoní està a la disposició de tots vostès, que té les portes del despatx obertes per qualsevol professional que precisi de la seva atenció, de la meva atenció, o que pugui aportar-me qualsevol consideració que cregui que pugui ser positiva en aquest moment pel sector. Moltes gràcies.
Bé, col·lapsats. Col·lapsats, però bé. Bueno, però tu m'has... Josep, els periodistes a la una han de marxar, amb la qual cosa hauríeu de... Digues. Que a la una marxaran els periodistes. Jo crec que estaria bé que us fessin una miqueta d'entrevista a vosaltres. L'entrevista... No, de 5 minuts, no? És igual, però no sabem què dir, perquè això no és igual. Que amb una foto n'hi ha prou, i a més ja sortirà pel tinglao, em diu igual el que digueu, però no sé què dir, tampoc. Sí? Que agafin, no sé, periodistes que agafin... Nosaltres acabarem, bueno, mirem d'acabar sobre l'1 i mig. Sí, vale. No. Ja saps que després hem d'anar a dinar allà baix. Sí. Jo suposo que ho tenim mig organitzat. Del tot. Això està tot controlat, ja. Ja saps que jo era molt amic de ton pare, bueno, soc amic de ton pare perquè vam estudiar a la mateixa acadèmia. Ah, sí? Jo tinc l'edat de ton pare. Potser, teu pare potser té un any